La vacuna de la grip nova ja està disponible als centres sanitaris catalans. Els grups de risc han començat a rebre aquest matí la única dosi i es preveu que en el proper mes siguin aproximadament 800.000 els catalans que decideixin vacunar-se. El Departament de Salut així ho recomana i la consellera Marina Geli ha volgut donar exemple i avui mateix s'ha vacunat contra el virus. La població de risc, que inclou a malalts crònics, personal sanitari i d'emergències i embarassades, suposa un 20% de la població catalana. Bueno, jo sóc diabètic, eh? I a mi el metge de cabecera em va dir que sí, que me l'havia de donar. El metge m'ho va recomanar. Vaig consultar tres infermeres i un metge i em van dir que me la posés, que jo tenia molt de risc d'agafar la grip. Bastant dintre de la normalitat. Hi ha hagut potser més afluència d'usuaris, però per vacuna doncs, ha sigut bastant normal. No? No hi ha hagut gran afluència. En paral·lel a la campanya de vacunacions, ha entrat en funcionament un sistema de vigilància per controlar els possibles efectes adversos de la malaltia i la Generalitat continua posant a disposició dels ciutadans un número de telèfon d'atenció sanitària. La setmana que ve arribaran les dosis indicades per les dones embarassades.